Això és Diseño en Japón i aquesta és la meva xerrada amb la Diana Rossell, doctora en Història de l'Art, professora, divulgadora, escriptora i una profunda coneixedora del modernisme i el japonisme. Fa temps vaig ser alumne de la Diana i gràcies a ella vaig aprendre la influència que el Japó va tenir en el disseny i el comerç internacional del segle XIX. En aquesta xerrada, la Diana ens explica què és l'empresa Kyuru Kosho Kaisha i quin impacte va tenir a Europa i a Catalunya. Bona tarda, Diana. Bona tarda, Adrià. Com Estem els dos allà Sí. supernerviosos. Em feia, és el que et deia abans, no? Em feia molta il·lusió poder retrobar-nos. Suposo que per la gent que ens està escoltant, d'aquests coneixen, no? Aquests dos, la Diana i l'Adrià. I sí que m'agradaria recordar un moment, breument, com ens van conèixer, que recordo que va ser fent un curs de japonisme que tu vas introduir, no, a l'espai d'Aruma, que per qui no ho sàpiga és un lloc on la gent pot aprendre diferents àrees de la cultura japonesa. I recordo que tu feies un curs de japonisme, Sí. que també estaria bé saber, ara la gent que ens està escoltant, què és això del japonisme, no? Breument, perquè ens entengui la gent. Val. Moltes gràcies, Adrià, també per venir, que estic molt contenta. I això, bueno, el japonisme és la definició així més específica, més d'enciclopèdia, diguéssim que és un moviment cultural molt ampli, molt heterogènic, que succeeix, doncs això, no? Cap allà a mitjans del segle XIX fins principis del segle XX. Donar-te dates així específiques, bueno, soc historiadora de l'art, però a vegades és una mica difícil, no? Perquè el japonisme també... En dues línies, com ho definiries? Vale. A veure, doncs seria la influència de l'art japonès a l'art europeu. Fantàstic, ja està. està. I gràcies a això, Sí. que has condensat molt bé, tu vas fer aquest curs a l'Espai d'Aruma, jo vaig ser un dels teus alumnes, no? Sí. I durant aquest curs ens vas explicar moltes coses del japonisme, no? I com va influenciar a Europa i bueno, per què no dir-ho, a Catalunya, no? I vas treure un tema superinteressant des del meu punt de vista, que és una de les principals raons per les quals avui estem parlant, no? I que jo crec que està molt lligat al que és el disseny, no? El disseny que fa el Japó i que feia en aquella època, i que és un concepte, no? Una cosa que és, vaig intentar llegir-ho bé, Kyuru Kosho Kaisha, no? I avui anem a parlar d'això, de Kyuru Kosho Kaisha, no? De què és això, com va sorgir i una mica entendre per què és tan important en el món del disseny i el Japó, no? I quina influència va tenir. Bueno, a veure, el japonisme, que ja hem dit que és la influència de l'art japonès a l'art europeu o a la cultura europea en general, com el primer impacte és a través del comerç. I aleshores, doncs, no em vull liar molt amb això, però per entendre-ho bé hauríem d'anar cap al segle XVI, no? Però bueno, ara estem al XIX i en aquella època és l'era Meiji, que, com ja saps, doncs, en aquell moment el govern del Japó obre les portes a Europa, als Estats Units, al món, després d'estar 250 anys tancat. Estaven tancats amb el que es deia el Sakoku? No, com? Sí, o sigui, el nom en japonès ara no el recordo ben bé, però era el país en cadenes. Doncs aquesta... Sí, el Sakoku. Sí. Sí, el 1639 es va adoptar aquesta política. De tancament, i només hi havia la illa de Dejima. Sí, amb els holandesos feien negocis, no? Exacte, amb els holandesos, i amb això, doncs, clar, els holandesos en aquella illa de Dejima, que ara que això és un altre tema, jo crec que això és un altre tema. Però voldria dir que tot això ve d'aquesta tradició del comerç, però que finalment la Kyuru Kosho Kaisha la funda un senyor que és comerciant portuguès, que és un lince para los negocios, ¿vale? Traductor i comerciant, i bueno, que és molt intel·ligent, i funda la primera companyia manufacturera de producte japonès, que és la Kyuru Kosho Kaisha, que està a la seva seu a Yokohama.
Però què passa? Que aquesta empresa es funda a través del govern Meiji, perquè el govern Meiji el que vol és fer calés també, no? Exportar les seves... que modernitzar Japó, però dintre d'aquesta modernització del Japó posar un Made in, no? Made in Japan. Quina manera? A través del comerç i a través de les exposicions universals. Que tot això, l'origen també d'aquesta empresa, ve lligada de la mà de l'exposició universal de Viena, del 1873. Però això perquè també jo ho entengui la gent que ens està escoltant, aleshores aquesta empresa que van fundar al Japó per exportar, després parlarem de quin tipus d'exportacions feien, no? Sí. Va sorgir abans o després d'aquestes exposicions universals com la de Viena? Després. Ens pots explicar una mica no, el que és l'exposició de Viena i com va sorgir aquesta idea del Kyuri Koisho-kaisha? O sigui, tot revolució industrial, no? Segle XIX. La primera exposició es decideix a tots el govern anglès, no? I d'Europa, després tots els països d'Europa, que la millor manera de presentar doncs això, de ser un país modern amb aquesta capacitat internacional és fer exposicions universals. Llavors es fa art i indústria, que és aquest el moviment d'Arts and Crafts. Estem al 1851, primera exposició universal, si no recordo malament. I després això ho va copiant tothom. I una d'aquestes passa a Viena, no? Que normalment doncs, es feien arquitectures efímeres, al Palau de Cristall o edificis preparats per destinar-hi això, i en el cas de Viena va ser un boom. El tema Japó va agradar moltíssim. I com que eren els primers japonesos que sortien del Japó, perquè recordem que havia estat tancat durant molts anys, la gent es va enamorar, no? Ostres, és com ara, no? Anem a un saló del manga, anem a la festa aquesta de la festa japonesa de Barcelona, bueno, qualsevol lloc o una botiga. Ostres, això què és? És una carpa, és una tassa, el que sigui. A la gent li va agradar molt. Els productes que el Japó importava allà, que eren productes reals, originals. Quin tipus de productes hi havia en aquesta exposició de Viena? Porcellana, la ceràmica superimportant. La ceràmica, número 1. Vale, després va venir l'estampa japonesa, però la ceràmica era la més important. Per què? Perquè això tenia un lligam, un altre cop, amb la porcellana xinesa. I com que en Xina sí que hi havia molta més relació que amb Japó, amb Europa, i més obert. I llavors, en aquesta exposició universal de Viena, aquests productes japonesos van tenir molt d'èxit, com deies, i encara no existia la Kyuri Koisho-kaisha, no existia encara, correcte? Va ser després d'aquesta exposició. Explica'ns què va passar després, exactament, després d'aquest èxit a Viena. Doncs que van dir, a veure, estem com a l'inici de... Imagineu-vos un govern, no? que fa un pla de modernització. Si heu vist l'Último Samurai, no? Doncs seria això, no? Modernitzem el país de l'exèrcit, la universitat, bueno, tot. Llavors també hem d'obrir-nos al món. I la manera era això, no? Aquest comerciant que era portuguès, que tampoc és algo que, és portuguès, que raro. No, és que els portuguesos també havien tingut molts contactes comercials amb Japó, des de fa molts anys. Però estàs dient, aviam si ho entenc bé, Sí. Que un portuguès al Japó va proposar aquest tipus d'empresa? Sí, però exacte, o sigui, què passa a l'Último Samurai? Que truquen per telèfon. Agafa l'iPhone, hola, soy Tom Cruise. No, però al principi de la pel·li es veu, no? Com els dos japonesos del govern Meiji van a buscar el Tom Cruise, que és un soldat que havia matat, que havia fet la guerra amb els indis, no? I que per tant era considerat com un líder, no? Amb l'estratègia militar, patatim patatà. Llavors, què passa? Que van allà, el contracten tu, i llavors aquesta persona, que per cert a l'Último Samurai, potser us agrada, potser no, però la qüestió és que és una història real. L'únic que el soldat no és dels Estats Units, és francès. Però això va passar, o sigui, el govern japonès buscava gent
com si ara venen i et contracta tu Van o trobar a mi. aquest portuguès que van dir, ostres, tu... El millor amb això, vine tu aquí al Japó Mhm. i el que faràs és renovar això. No? Mhm. En el cas d'aquest senyor que es deia Matsuo Gisuke, no sé exactament la seva història, però podria anar per aquí. també. Matsuo, perdona? Matsuo Gisuke. Però aquest era Es deia. portuguès? Sí, però Però el nom potser és japonès, no? es devia posar un nom més japonitzant. Però Interessant. la seva història biogràfica no la sé. Per tant, D'acord. aquí Això ja és algú que ja explorarem, potser. Això s'hauria d'investigar. Però és interessant, llavors, el govern Sí. japonès, diguéssim, va contactar aquesta persona per crear... O ell estava allà, no ho sé. I ho va suggerir o el que fos... I no, dintre d'aquesta planificació, escolta, perquè aquest senyor era traductor també. Aleshores, Tenia certes avantatges, aleshores, tenia imagino. certes avantatges perquè en aquella època també copiant a les famoses ambaixades que s'havien enviat aquí a Europa, a les primeres ambaixades, que és el samurai, no? Com us diria ara? És que té un nom això. Bueno, a Sevilla, al costat, hi ha una població, Corea del Rio, no? Que també van quedar uns samurais allà. Bueno, llavors els japonesos, si una cosa els funciona bé, no ho canvien, això ja ho sabem, no? Doncs segles després van fer exactament el mateix, però en vez de ser al segle XVI van enviar-ho al XIX en l'exposició universal. En les exposicions universals feien un petit sèquit de persones, per exemple, doncs això, l'emperador del Japó amb el traductor, no? I podria ser aquest bon home, no? El Matsuo Gisuke, doncs que vagi amb ell i que faci de traductor en francès o en alemany o el que sigui. Llavors, clar, per això ell després va crear. Ja et dic, la història no la sé exactament, això són interpretacions. Però bueno, és interessant entendre una mica que al final el govern japonès va utilitzar una persona que era portuguesa, independentment de com es digués, i allà van fundar el que és Kyuriko Shokaisha amb l'intenció de manufacturar productes, després parlarem de quin tipus de productes, per donar-se a conèixer i fer negoci. Exacte, és el que et comento, no? És com si tu i jo ara anem al Japó i evidentment amb la cosa d'un any o dos o menys, no? Parles japonès, escriure ja sabem que és una altra història i bueno, tens aquesta oportunitat i dius, bueno, doncs no, he d'anar amb aquest sèquit d'aquesta gent, no? Perquè normalment els membres, això ja m'ho preguntaràs després perquè no em vull anar aquí per altres temes, però normalment l'estratègia aquesta era sempre la mateixa, o sigui, no feia modificacions, era el grupet de gent, no? El cònsol del lloc, amb el crític d'art, amb el traductor i amb el polític de torn. I aquesta gent era la mateixa. L'equip de treball, dius, no? L'equip de treball. Aquesta gent què feia? La comissió japonesa, o vista com comissió japonesa o delegació japonesa, que era un grup de gent que el que feia era quan hi havia una exposició universal a Barcelona, en el cas d'Espanya va ser Barcelona. Sí, després parlarem de l'impacte que va tenir a Barcelona. A Viena, a París, a Londres, doncs era aquest grup de gent. I llavors anaven, diguéssim, a aquestes ciutats, no? I venien el que és els productes japonesos. Els productes japonesos, inclús dintre d'aquest grup de gent, si tu eres més jove, doncs tenies senpai per damunt, no? Senpai, per qui no ho sàpiga, és, tu mateixa ho pots dir, no? Però és el mestre, no? Sí, exacte, la persona, potser un any o dos o més, que té més experiència i aquella persona està aprenent d'aquesta persona, no? I aleshores, aquests grups de treball que, diguéssim, dirigien el que és Kyuriko Shokaisha, no? Quin tipus de productes anaven a vendre, no? A comercialitzar a altres països? Clar. Entenc que les exposicions, primer va ser les exposicions universals, sobretot, entenc? Sobretot les exposicions universals, per què? L'exposició universal era el evento del año. ¿Vale? El evento del año. Era influencer, sí. Instagram. Vale. Milió de seguidores, tal, el que surti allà ho vendràs. L'influencer era l'exposició universal. Sí, o sigui, l'influencer de l'època. Exacte, vale. Llavors tothom que qui tenia calés i que no tenia, anava. Tu pagaves una entrada i anaves. I amb la voluntat de veure què passava, perquè clar, això era una passada. Ja. La majoria de gent no és com ara que agafes un avió, has estat a Hawaii, has estat al Japó, a Xina, tal. Aleshores la gent no podia viatjar perquè era molt caríssim.
doncs era una manera bona de, ostres, la meva ciutat o el meu país vaig a veure el que estan fent els altres. Sí. Però per què? Per aprendre, per copiar i per millorar. Llavors, era un estat de... En el podcast, no?, que estàs fent tu, Adrià, que es diu Disseny en Japó, clar, és molt interessant aquesta època perquè és el principi del disseny, el concepte del disseny com a tal. Què vol dir això? Doncs que en l'època de la revolució industrial es comença a fer tot igual i la gent no vol, sobretot la gent amb calés no vol. Clar. Jo tindré un pla com el senyor o la senyora del costat, Clar. que no té un duro. No, jo vull algo que em doni caché. Aleshores, això és que estàs dient és molt interessant, no? Perquè clar, la gent que podia adquirir aquest tipus de productes, diguéssim que no era qualsevol tipus de persona, no? No. I volien productes, els que podien adquirir-ho, no? Que tenien un poder, entenc, adquisitiu alt, volien diferents tipus de productes, no només un, i que sobretot fos diferent als altres, no? I ara aquí em sorgeix la pregunta, no?, de quin tipus de productes volien i per què els volien, no? Perquè... Clar, aquí hi ha com diversos estrats de diversos clients, de tipologia de client diferent, no? D'acord. O sigui, hi havia com l'alta burgesia catalana, industrial, doncs, no sé, l'industrial de Manresa o d'on sigui, que té la fàbrica tèxtil, aquesta persona tindrà molts diners, no?, perquè ve d'una saga, i aleshores el que voldrà és adquirir obres d'art. Podria ser un col·leccionista d'obra d'art japonesa, només, o diferent. Però a aquest tipus de client li encantarà una obra original. Ja s'encarregarà ell o ella de saber que és original. I després la Kiryu Koshokasha el que va fer era diversificar el tema. Què és? A veure, senyors, no tothom pot adquirir això, i el Meiji i el Matsuo Gisuke i d'altra gent van veure aquí hi ha negoci. Què negoci, no? Això és una mica com les marques de luxe, no? Que fan una peça de moda que té un preu molt elevat i perquè no s'ho pot permetre, doncs et faig el perfum. Exacte, o el Gucci o el Louis Vuitton, o mira, doncs, qui no pot se'n va... I Kiryu Koshokasha va fer el mateix. Va decidir dedicar uns esforços a fer uns productes, diguéssim, d'alta qualitat i molt diferents, i uns altres, doncs, més, diguéssim, més iguals, no? I més barats de produir, imagino. Exacte, més diversificat, que la gent hi pogués, que també era molt car igualment, segurament, però sí que podries accedir més. I quin tipus de productes feien? Perquè tu has dit obres d'art, però clar, obres d'art, una persona et dirà que una obra d'art és un tipus de pintura... Clar, sí. No, ja ho entenc, perquè també és una època molt confusa i contradictòria, aquesta que estem parlant. Perquè és una època que hi ha molts canvis i molt ràpids, bueno, una mica com ara, no? Que és o t'adaptes o fora. Però sí que és una època molt interessant d'estudiar perquè com que no hi ha en les peces, no? A l'hora de comerciar, hi ha moltes peces que es venen com originals, o es diuen japoneses i no ho són, no? O es diuen que és d'un autor i no ho és, perquè no se sap. A veure, la gent que ho adquireix no ho sap. Aquí hi ha la història un dels màxims col·leccionistes d'art japonès d'Europa, el Siegfried Wing, que va ser el fundador de l'Art Nouveau. D'aquí ve tot el nom del moviment, ve d'aquesta botiga, Art Nouveau, i aquest senyor venia de tot. Que això seria perquè nosaltres aquí a Barcelona vam copiar això. I aleshores van començar a sortir com a bolets aquestes botiguetes, que inclús eren botiguetes, podria ser amb confiteria, no? Inclús, no només d'art. Que barrejaven potser els productes, no? Amb objectes, però eren objectes ceràmiques sobretot, ventalls, porcellana, figuretes, la casa, que amb tot el respecte de les àvies, que tu vas i t'obren l'armariet, no sé si... La figura de lladró, no? La figura de lladró, o el típic que tenia la meva àvia, ho tenia, pobreta, que en pau descansi, sí. Donaves a casa seva i tenia la... com es diu això en català, no sé, l'armariet, i tu obries, i hi havia la tasseta de l'àvia, la no sé què... Sí, el no sé què, del cafè, clar, no? Era com su momento. Aleshores, el Kiryu Koshokasha el que feia era
estic pensant, com dir això, però no és que fes productes, diguéssim, o sigui, no feia un saler o no feia productes útils, no?, com a tal, feia més aviat productes... Decoratius. Decoratius. Decoratius i de... com diguéssim, capricis, no?, de dir... Sí. Imagina't que jo soc de l'alta burgesia, visc al Passeig de Gràcia i vull un ventall de no sé què. Doncs vaig allà i me'l compro. Sí. Hi hauria de diversos preus, també. Clar. Doncs ventalls amb nàcar, sense nàcar, amb colors de bambú, bueno, paipais, jo què sé, coses molt diferents. El paipai, per qui no ho sàpiga... Sí, és com un ventall però més rodó, no?, de la part de dalt. Serien coses així, imagino, perquè clar, els historiadors de l'art molts cops diem això és així, però hi ha moltes coses que no sabem, perquè s'han perdut o encara estan en arxius esperant a que algú desveli el tema, però el que s'ha estudiat fins ara, doncs sí, eren botiguetes que tenien una mica de tot, no? Com a com es diu això, la casa que hi ha baixant al Passeig de Gràcia, la casa de Bruno Quadras, que també és molt significatiu, a l'empresari, que era la casa dels paraigües, comunament, que hi ha un drac, si l'heu vist, hi ha un drac allà a la plaça de Boqueria. Per qui no ho sàpiga, si voleu veure, plaça Boqueria, i just davant de la Boqueria, no?, hi ha un drac. Hi ha un drac, o sigui, és al carrer de la Boqueria, hi ha un drac a la seva cantonada, no?, fa cantonada i és una decoració bonica, no?, de l'arquitecte i Vilaseca, i bueno, que el seu propietari va decidir invertir en això, perquè després o sigui, tant abans de l'exposició universal, que ja hi havia aquest tipus de botigues, de coses orientals, però no només japoneses, també podries trobar xineses, però després va haver-hi un boom molt gran, després de la 88. Vols dir japoneses? Sí, japoneses, i es va fer més relacions comercials, es van obrir empreses noves. I per qui ho sàpiga, que en aquesta botiga que comentaves davant de la Boqueria, no?, que és quin nom tenia, que l'acabes de dir? La casa Bruno Quadras. En aquesta casa venien productes de Kyuroko i Shokaisha també. No estic segura, en aquesta casa no estic segura, però sí que venien objectes japonesos, o orientals, i sobretot, bueno, paraigües perquè eren... Però en aquella zona, en el carrer Ferran sí, en el carrer Ferran hi havia diverses. Ara t'hauria de mirar el nom, però hi havia diverses botigues, inclús abans de l'exposició universal, que es dedicaven a això. I sobretot perquè el tema... Però quan dius l'exposició universal, dius la de Barcelona. La de Barcelona, la del 88. Vale, ara potser llavors hauríem d'avançar una mica... Dirígeme, sí. No, que va, jo estic intentant situar-me en el timeline, no? Perquè estàvem parlant de la de Viena, no?, que allà es van vendre productes japonesos, no? Sí. Però allà no estava encara Kyuroko i Shokaisha creat, es va crear després, perquè es va veure aquest, diguéssim, interès, no? I llavors jo crec que és interessant que ens movem, potser, tu em corregeixes, a l'Exposició Universal de Barcelona. Sí, molt important. Bueno, molt important perquè és del que més em puc explicar. Clar. Doncs, és a dir, de endavant. París et puc explicar, però perquè vam copiar bastant, no? I la gent que anava amb aquest petit el sèquit aquest de la delegació japonesa va ser la mateixa de París que la d'aquí. Potser petites variacions d'un membre o dos que no anava, però sí, volia expressar, no, que la Kyuroko Shokaisha va arribar a ser tan important que en la seva targeta de publicitària doncs és la primera empresa manufacturera japonesa, i a sobre va estar a Nova York també, va fundar seu allà, i més seus, més subseus, Chicago, molts llocs. Sí, perquè és veritat, jo vaig estar mirant una mica això que comentes, i vaig veure que va obrir una seu a Nova York també, i altres ciutats del món, no? O sigui, per les persones que ens estan escoltant, que siguin conscients que no és que, diguéssim, enviessin només productes des del Japó, no?, a les botigues o a les exposicions universals, sinó que van crear seus de Kyuroko i Shokaisha a diferents capitals del món. Però és molt fort, no?, perquè al final, o sigui, estem parlant de la primera empresa
japonès a nivell internacional Sí. que dissenya productes expressament per exportar-los i amb dos objectius, no? Que és un, explicar una mica el Japó des d'un punt de vista més de ceràmiques, que comentaves, de laques, tot això, i l'altre de fer negoci, no? Això no havia passat mai fins a aquell moment, entenc. A veure, havia passat però en petita escala, que la petita escala era, per això volia anar al segle XVI, no? En l'època d'aquesta època, no, que el Japó estava tancat, perquè els espanyols, bueno, ens van expulsar, no, els jesuïtes i tot, perquè les ànsies d'expansió del cristianisme van topar directament amb els daimyo, no? Els senyors feudals de l'època, i van dir, escolta, això s'ha d'acabar. Bueno, de fet va ser nosaltres, com l'argument per al qual Japó es va tancar, perquè van dir, aquí ho tanquem o la gent es anirà... Se'ns mengen la cultura i se'ns menja la religió i tot. I ho hem d'acabar. Sí. I, de fet, us recomano molt una pel·lícula que es diu El Silencio. L'he vist. És d'Orilla. Sí, és dura. És d'Orilla, us aviso, però és molt bona perquè allà explica molt bé tot això. Però tornant a la pregunta que em deies, tot això ve també d'aquesta època, perquè en aquesta època, a l'estar en aquesta illa de Deshima, que està allà al costat de Nagasaki... Aquesta època et refereixes més o menys al segle XVI. Al segle XVI. Només els que estaven en aquesta illa eren holandesos, bueno, que ara diem holandesos, però en aquella època era una part d'Alemanya també. Doncs aquella gent, clar, van ser els únics que van tenir contacte amb Japó. Sí. Què passa? Que els arxius, els comerços, Companyia de les Índies Orientals, es van fer d'or. D'or. Per què? Perquè el seu objectiu no era canviar la manera de pensar dels japonesos, ni anar allà de cristians o el que sigui, sinó de fer diners. Vale? Anem a comerciar. I van ser molt hàbils i van ser molt bons. Llavors, allà van ser els primers introductors de la manera de la laca japonesa, molt coneguda, que és una mica com la porcellana xinesa, però tampoc, perquè hi ha moltes variacions, això és un altre tema. Van ser ells que van introduir els holandesos, els alemanys, que actualment, si vas a Meissen, això és Alemanya, no? O Dresde, una part de... Són les fàbriques que es van fer d'aquesta gent que va tenir aquestes relacions comercials i van dir posarem això. I a partir d'allà es va començar a exportar. Per això et deia la importància de la ceràmica. La ceràmica, número 1. Després va venir tot l'altre, els ventalls, el tema decoratiu, les arts decoratives que fins aleshores eren com... això no és res. No? És com... Inclús hi havia moltes dones que es formaven com a pintures de ventalls o el que sigui, eren considerades arts menors. Sí. Però una dona que es dediqués a la pintura o a l'escultura o a l'arquitectura era més difícil. I abans que comentàvem, havies comentat la targeta com comercial de Kyuriko Shakasha, que ara l'estem veient, no? Sí. Que ens la pots descriure una mica perquè la gent que ens està escoltant entengui una mica com era aquesta targeta, de visita, no? Sí, hi ha diverses, Aquesta que veiem és la dels Estats Units, però en realitat n'hi ha diverses. No, bueno, Londres, Viena, però aquesta es veu que era molt reproduïda allà als Estats Units. Què estem veient? Perquè aquí veig com dos dracs, un símbol aquí al mig, que són com dos triangles, no? Sí, també no he volgut complicar més la vida, però el tema de la maçoneria és molt important. Però vols dir que està relacionat amb... Bueno, ahí lo dejo, no lo sé. Vale, però que sapigueu que moltíssima gent ficada allà, el García Llançó també era maçó... Però aquí és García Llançó,
perquè perdó. ara has dit un nom. No, després. D'acord, després parlem d'això. Ara estem intentant entendre, estem veient una imatge del que és una targeta de visita dels Estats Units, deies, del que és Kyuro Koishokaisha, per presentar-se, no? I hi ha doncs, dos dracs, no? Una que sembla el drac Sheran, de volar de drac, no? Al mig hi ha com, doncs el que et deia, no? Un símbol, que són com dos triangles junts, i a sota hi ha uns kanjis, no? I a sota dels kanjis posa Kyuro Koishokaisha i diu la primera manufacturera japonesa, no? Sí, exacte. I diuen bronzes, laques, ceràmica i porcellana, no? No, sí. I què posa aquí? Té, seda i curiositats vàries. Clar, aquí què passa? Que ells eren molt hàbils i, bueno, i posem tot l'altre, no? I posem tot la coletilla, no? Ara, lo típic, no? Que estudia japonès, però és igual que el xinès, però és igual que el coreà. No, són coses diferents, no? Vale, és Àsia, sí, però no és el mateix, no? Exacte, llavors aquí recullen tot i ho posen tot, però vaja. Era com la targeta de presentació aquesta que estem descrivint, no? Entenc? Sí, presentació o més comercial, no? Una carta d'aquestes de... És xula, O sigui, és xula. Això sí, hi ha molta informació que no estem potser tan acostumats a dia d'avui a aquest tipus de disseny. I Yokohama també és important, jo crec que es va fincar a Yokohama, és un lloc... Vols dir la seu de Kyuro Koishokaisha, estàs parlant? Sí, però és un lloc bastant interessant, o sigui, perquè el Japó és enorme, no? Per què Yokohama? Vols dir per què es van situar a Yokohama, no? Perquè Yokohama, al tenir un port també, i sempre havien tingut, bueno, sempre no, perquè va estar tancat al Japó, però després de quan es va obrir, a partir del 1854, clar, tenia molta relació amb Xina, no, també, o era molt comercial, el seu port era obert també. Sí. I la Kyuro Koishokaisha estava allà, o sigui que també és... Hi havia un altre col·leccionista de numismàtica també que estava per allà, de monedes. Però no és l'única targeta que hi ha. Tens més. Aquí hi ha una altra que és bastant coneguda, que també és amb el símbol de la casa, com si fossin... Perquè ara estem veient, perquè la gent que ens escolta ho entengui, estem veient una targeta de visita, entenc, diferent a la dels Estats Units, no? Exacte, o d'Estats Units o per països de parla anglesa, no? Perquè aquí seria pels països de parla en llengua francesa, sobretot la de París. I és curiós perquè aquí, en aquesta targeta de visita, no diu Kyuro Koishokaisha, diu Koishokaisha, no? I no hi ha els dracs, és molt més minimalista aquest disseny, no té res a veure amb l'altra targeta, no? No té res a veure. Saps per què, això? O perquè aquí només veig certes lletres, no? Què més podem veure? Sincerament no ho sé. La diferència no ho sé, però podria ser perquè al final es va fer tan gran, podria ser, doncs, pels països de llengua anglesa farem aquesta targeta i els de París, perquè abans he dit dels països de França, però no, París només, farem aquesta, que aquesta targeta és molt important perquè a Barcelona tenim la mateixa. D'acord. És més personal, perquè aquí, per exemple, si la llegim, posa Matsuo Gisuke, no? Exacte. Que és el director, i l'altre que hem vist, no, és molt més comercial, no? Però aquesta és més personal, sembla. Exacte. I molt més minimalista, també, a nivell visual. Sí, perquè jo diria que aquesta és més japonesa. Sí, a mi també m'ho sembla, l'altra em sembla Però si ens fixem, ara no recordo, perquè aquesta que més minimalista és del 1899. 1899. Bueno. I aquesta... O 1889, perdó. 1889. Aquesta no ho tinc clar, la dels Estats Units. I aquesta no ho deu posar. No ho tinc clar. Bueno. Però... Ho haurem d'investigar. Però sí que és veritat que és més minimalista, la part de sota, més japonesa. Aquí ell... El Matsuo? El Matsuo Gisuke, no? Es posa director, no? Delegat general dels expositors a l'Exposició Universal de París del 1889. Sí. Perquè després de la Barcelona, que ara parlarem, van fer
la de París. I diu Kosho Kasha, que és la gran companyia industrial i comercial del Japó. La casa principal està, la seu està a Tòquio i la sucursal a Nova York. Però que no era una cosa de petita, això, volien fer gran, I ara estava pensant abans havíem comentat els tipus de producte que manufacturaven, no? Però això és... Jo he anat llegint una mica d'informació de Kosho Kasha i tinc un dubte que no tinc clar si ells produïen aquests productes o també eren altres, diguéssim, artesans japonesos que donaven productes a aquesta manufacturera i ells enviaven... No sé si ells mateixos produïen i agafaven productes d'artesans japonesos o només els agafaven i després els distribuïen, això? No, jo crec que és el que dius tu. Agafaven d'artesans japonesos, però també aquests artesans japonesos estaven barrejats com explicaria, com artesans japonesos que feien les peces d'una manera molt japonesa o d'una manera molt, o sigui, per exportar, per vendre. Hi havia... Per guiris, això no els agradarà. Doncs fèiem alguna per guiris, no? Sí, això és com vas, no sé, el típic, no sé, un restaurant mexicà, no? Sí. I que, bueno, si vas amb un amic mexicà o coneixes algú mexicà, això pica molt, això no pica res, no? Perquè està adaptat al gust. Clar, o sigui, això vull estar segur que ho entenguem i la gent que ens està escoltant. Aviam si ho dic bé, els productes que feien o que distribuïen a partir d'artesans japonesos s'adaptaven al gust occidental? És això? Sí, però no tots. No tots. Això és el que vull que... Val. D'acord. Podem entendre quins sí i quins no? Això aniria lligat amb el que comentàvem abans del tipus de client. D'acord. El client que vol algo japonès, però què passa? Que és l'època que s'està catalogant les peces, que s'estan fent els llibres d'història de l'art, que comença la crítica d'art, aquest sí, aquest no. El mateix Siegfried Bing s'equivoca, que estem parlant d'aquest senyor que he comentat abans. Ens pots recordar qui és aquest senyor? Era el fundador de la primera galeria d'art, bueno, primera no, perquè havia hagut alguna altra, però bueno, més important. D'Art Nouveau, no? D'Art Nouveau i de cosa japonesa, a París. I aquest home també s'equivocava. Quan anava ell a l'exposició universal i anava a adquirir, no? Sí. Productes. Clar, la gent es posava molt nerviosa perquè no estava res catalogat. O inclús exposicions que ell feia no catalogava les obres perquè no se sabia encara. S'estava fent aleshores, en aquella època. Imagineu-vos, perquè m'entengueu, lo típic, ¿esto es chino o no es chino? Què és esto? Clar, perquè al final aquella mentalitat entenc que, bueno, ho englobaves en Àsia, però si no estaves molt posat... Però ells sí que ho sabien. D'acord. Els que es portaven sí ho sabien, perquè si estàs al Japó tu saps. I els altres havien d'esbrinar. Clar, jo m'imagino ara els japonesos dient, mira, això és de molta qualitat, pugem preu, no sé què. Arribaven aquí i aquí els consumidors em falta context, no? Que això és interessant, em falta context per entendre si això que m'estàs venent és una peça genuïnament japonesa d'alta qualitat o és una cosa més tiradilla, no? Exacte, però per exemple amb les targetes s'ha vist, no? De seguida ens hem adonat els dos. Això és més japonès que alt. Doncs passa el mateix, no? Amb els dracs, tothom veu drac Orient. Sí. Amb tatus o amb... Una targeta molt més comercial, molt més cridanera, no? En els colors verds, vermells... Però tothom sap que quan veu un drac és Orient. Sí. No hi ha més. No hi ha sí. Doncs clar, per mi, quan ho veig, és més xinès que japonès, això. Sí, i a mi també, quan ho vaig veure, m'ha cridat l'atenció, no? I llavors entenc que ara estem fent aquesta analogia entre les targetes, no? Que una és molt més personal i minimalista i l'altra és molt més com un pòster una mica cutre, per què no dir-ho, més comercial, no? I aleshores en els productes passava el mateix. Exacte, però que agradava això. Sí, però aquí agradava al consumidor occidental, vols dir? Clar, perquè amb tot això hi ha una cosa molt bonica, bueno, des del meu punt de vista és molt personal, que és la imaginació, és l'idealisme. I com serà? I hi haurà A veure, hi ha coses lletges, no? Com el racisme, però
hi ha una part molt bonica, que és la que tenim aquí entre mans, que és la del disseny o la creativitat, que era imaginació i com serà, no? Estava molt lluny. I el primer que et venia al cap no era Japó, era Xina, perquè Xina sí, ruta de la seda, es coneixia molt més, hi havia molta més tradició. I els japonesos adaptaven llavors aquells gustos. Una altra conversa és en base a què adaptaven les artesanies que feien. Amb això, amb el concepte xinès, que... aquest imaginari de grulles, no? De garça, sí, que és més d'aquest concepte que teníem aquí del segle XVIII, del XVII, d'aquesta gent que va venir, no? I que va començar a fer porcellana xinesa. Sí. Feu o googlegeu, no? Ceràmica de Meissen. Probablement direu, no m'agrada. Perquè és la figureta super... com inclús kitsch. Sí. No? De la noia allà amb la cabreta, de color blanc, amb un toc així rosat, dius, ostres, què és això? Però... Aleshores, està clar. Jo crec que queda clar a tothom una mica aquesta analogia. Llavors, clar, els compradors de productes de Kyuroko Shokaicha, no? No tots tenien coneixement per saber, diguéssim, quina era la més... És que ni els que van fundar les galeries ho sabien, es van formar tots, no? És com la gent que feia negoci amb això, el Siegfried Bing o altra gent que ara parlarem d'ells, van aprendre de la gent que venien del Japó. Eren dealers o gent, empresaris o polítics que viatjaven, no? Sobretot cònsols, perquè estava molt... L'entrada al Japó sabeu que estava prohibida. Vull dir, els primers que van poder anar també hi havia tot un tema. I aquests sí que van adquirir peces molt especials i molt rellevants. Clar, escollides. És que no té mèrit això, perquè si jo estic al Japó, què compraré? És que no haig de fer aquesta tria. El problema és quan vaig a una exposició universal, que allà hi haurà... Col·loquialment diem, això són rampoines, no? Sí. Bueno, no sé, saps que al final acaba, potser... I la gent està contenta igual, Potser t'acabes comprant un platet... Clar, perquè és diferent, no hem vist res mai... Com aquest, no? Un platet... Ara, quan dius aquest platet, perquè la gent que ens està escoltant, clar, perquè ara la Diana, no sé si ho sabeu, però nosaltres tenim aquí al costat una taula, no? Amb llibres, amb un plat, ojo, no un plat, diguéssim, per fotre alguna a sobre, no, és un plat especial, és diferent, sí. I la Diana, per explicar-nos alguna cosa, ha agafat un plat, però explica'ns, perquè no és un plat de l'Ikea, això, no? No és un plat de l'Ikea, no, és d'aquest senyor del García Llençó, que parlarem després d'ell, i s'ha conservat fins ara. I com és aquest plat? Perquè veig que té diferents tipus de dibuixos. Sí, que deixa, no? Com sabem si és xinès o japonès? Normalment el disseny japonès deixa un espai, no? Però clar, també hem de pensar, i tant, també hem de pensar que... Vaig a fer un sorollet, sí. S'escolta? Ara espero no es trenqui, Perquè... No, sí. Aquesta ceràmica, doncs, hi ha diversos noms, no? De Kakiyamon, tot això, que es feia a la zona del nord de Japó, de Kanazawa, tenia aquesta tonalitat vermella amb daurats. Sí, perquè té com una mica de vermell, daurat, un color així carn també. Però clar, probablement, si tu vas al Japó, clar, dintre de l'art japonès hi ha una part molt xinesa, no? Hereva de Xina, perquè tota la ceràmica venia d'allà, no? La porcellana. Sí. I van aprendre d'allà. Però, clar, si tu agafes, dius, és japonès. Sí que ho és, però té un toc com xinès, no? D'alguna manera. No és... El que vull dir que el concepte d'art japonès no és el que el tenim ara, no? Que ara la gent, no sé... De fet, això... Arquitectura, no? Sí. Jo recordo que quan vas fer el curs de japonisme era una de les preguntes que, si tu em corregiràs, que et vaig fer, que és... Sí. Clar, jo estic més acostumat, diguéssim, al disseny sobretot més actual, o un disseny potser més zen, no? Que és molt més minimalista comparat amb un budista. No té res a veure si un sap una mica la diferència entre els temples, per exemple, no?
I una de les coses que em sorprenia de Kyuriko Ishikaisha era que manufacturava uns productes que des d'un punt de vista occidental actual, en el meu cas, no, perdó, del coneixement que jo tinc, és que trobava kitsch i cutre, no? Exacte. I amb influències xineses que em sobtaven, perquè al final no em quadrava amb el disseny més minimalista o més zen, no? Japonès. I aquest plat que estem veient ara, no? Sí, i perdona que m'he equivocat, que és Kutani aquesta és Kutani. Perdona? Aquesta ceràmica es diu Kutani. Què vol dir Kutani? Kakiyamon era amb tons blancs i blaus. Aquesta és en vermell, daurat i bueno, blanc. I aleshores aquest tipus de productes que tenim ara mateix, que estic agafant jo amb les mans, no? I estic tocant, quants anys té aquest plat, per cert? Té uns quants, no? 150 anys, 200, bueno, no em diguis, doncs crec que el deixaré sobre la taula. No, tranquil, no pateixis. Aquest plat que té, doncs això, 150, 200 anys, clar, jo sé que és japonès perquè aquí darrere, ara estic donant la volta al plat, veig uns kanjis, no? I no sé, jo personalment no sé llegir kanjis. Aquí probablement diu Kutani, perquè aquesta és el tipus de ceràmica, no? No, sí. I aquest tipus de plats era un dels productes que segurament Kyuriko Ishikaisha entenc que exportava, no? I carregat, perquè això, ell ho tenia, aquest senyor que parlaré després d'ell, de la García Gassó, ell ho tenia segurament com un obsequi, el van obsequiar amb això. Sí. Aleshores per ells era com un omiyage, no? Com un omiyage, sí. Un souvenir, no? Un record d'aquesta gent, no? Sí, sí. Però molt bé. Que també tenia altres coses que no les tenim aquí físicament perquè pertanyen a la família, però perquè vegis que, i els que ens esteu escoltant no ho podreu veure, però us ho podeu imaginar, que són unes safates i uns bols per Misoshiro, no? Sí, ara ens estàs ensenyant, Diana, i els més japonès. Unes safates, en forma de rectangle i un altre circular, lacades, que això també es diu tècnica urushi, es diu urushi en japonès, i que tenen doncs això, una decoració més minimalista, en el qual doncs hi ha això és una cosa que si anéssim al Japó a dia d'avui tu pots trobar fàcilment en qualsevol restaurant de jo què sé, fideu soba mateix o un restaurant mínimament bo, no? És fàcil trobar aquest tipus de laques, que no les de plàstic, si te'n vas a Yoshinoya, no? Però si te'n vas a un restaurant, diguéssim, bo, pots trobar aquest tipus de lacats, no? Però coexistien les dues coses. Coexistien les dues coses, però no era el que més es comercialitzava, oi? O sí? Això t'hauria de respondre amb un Excel o amb dates més d'això. La veritat que no ho sé tant, però sí que la Kyuriko Ishikaisha sí que feia moltes coses amb gust occidental, de més recarregat, més chinoiserie. Què vol dir això? Aquest terme ve del segle XVIII, que és tipus Maria Antonieta. D'acord. Sí, jo crec que ens fem una idea estètica una mica del que... Perquè és el que ens havia quedat nosaltres, no? I després, però alhora també es comercialitzava amb això. Però potser com a comprador t'agradava més tipus Maria Antonieta que això. Que més carregat, i llavors, clar, el que feia Kyuriko Ishikaisha era manufacturar més aquest tipus de productes. I la gent que realment sabia perquè havia viscut al Japó o perquè tenia tal, doncs aleshores ja estem parlant de gent que ja tenia armadures samurais, ceràmica de bronze de l'artesà molt famós, coses més específiques. Hi ha algun lloc on la gent que ens escolta pugui veure un producte de Kyuriko Ishikaisha? Sí, hi ha un que està, si no recordo malament, al British Museum, al Victoria and Albert Museum, a veure si ho trobo aquí. És un bronze, és un pebetero, te'n recordes tu de classe d'haver-ho vist? Em sona. Que és això és per... com es diu això? Per cremar encens. Però clar, tot això està fet de bronze, bueno...
Clar, per qui no, ara no ho esteu veient, però per qui ho vulgui saber, és diguéssim, aviam, em costa definir-ho, és com una espècie d'olla gran, no? On dins es crema encens, que entenc que, bueno, qualsevol persona que hagi pogut anar al Japó i hagi anat al temple, per exemple, de Sakusa, no? Sí, exacte. No sé si es diu Sensoji, ara no me'n recordo, però no, hi ha allà unes zones de cremar encens i diguéssim que el que estem veient és com una espècie d'olla metàl·lica, però aquesta olla té com unes columnes que baixen i a sota de la olla hi ha... quin animal és aquest? És un paó. Però és gran, no? Aquesta... És molt gran. Sí, és molt gran, no, això? Sí, sí. I això no ho podem veure, les persones que ens escolten? Això ho podeu veure al Victorian Albert Museum de Londres i està online. O sigui, podeu anar al catàleg. Sí, i l'artista es diu Suzuki Shokiji i sí, és del 1877. Aquesta peça diu que... O sigui, l'adquireix el Xing amb una de les exposicions universals de París i després ell el ven al South Kensington Museum, que seria a l'inici del Victoria Albert Museum. I diu per 108 pounds. Però ara actualment aquesta obra no val això, ja us ho dic, no sé quan val, però molt més. Y digo, se trataba de una pieza grande, pero la venta indica que los precios de los bronces japoneses se habían incrementado considerablemente. Bing debió de percatarse de hasta qué punto hacían furor los objetos de este tipo. Importó cierta cantidad de ellos, pues Louis Gons, en su libro El art japonés, que es un libro muy importante, de 1883, habla con entusiasmo de una pieza de bronce semejante. Digo, en la colección privada del señor Sinfrenbien me llamó la atención un gran ganso de bronce de excepcional belleza. Mireu, que estic llegint ara directament d'un llibre que després us passarem la referència i diu de les obres que exponia la Kiryu... Mira, aquí posa Kiritsu. Kiryu Koshokasha, Asociación Industrial y Comercial de Tokio, que això és el que vol dir, Bing adquirió un enorme incensario de bronce de 2 metros de alto. Sí, per això diem que té aquelles columnes, no? Que és és molt... O sigui, jo el veig aquí a la imatge, però ja es deixa intuir que és força gran, no? Esta pieza de gran complejidad, un trípode que descansa sobre una raíz y unos pavos reales, con incrustaciones de bronce dorado y aleación, refleja a un tiempo gusto por el virtuosismo y énfasis en los ricos ornatos. Bueno, i aquest senyor era el director del departament de la metal·listeria de la Kiryu Koshokasha, l'autor d'aquest pavatero, el que va fer això. Carai. I tornant al tema de Kiryu Koshokasha, o sigui, sobretot, clar, pels que som d'aquí, no? Quina espècie d'impacte va tenir això a Catalunya i a Barcelona? Sí, val, ara comencem a parlar una mica del tema de Barcelona, no? Sí, va tenir un gran impacte perquè gràcies a ells va haver-hi secció japonesa a l'Exposició Universal de Barcelona. Gràcies, digues, a la Kiryu Koshokasha. Va haver-hi secció japonesa a l'Exposició Universal de Barcelona. Sí, perquè que va ser el 1887 o 88? 88. Perquè es va liar a parda, diguéssim. Hi ha una història molt es va liar a parda. Jo crec que és interessant escoltar el per què es va liar a parda, perquè això és una anècdota força interessant que crec que la gent que ens està escoltant jo crec que és bo perquè que no entenguin que aquí la Kiryu Koshokasha va enviant coses i tot funcionava meravellosament i es venia tot. Diguem les coses que van passar a Barcelona, sisplau, explica-les. Suposo que actualment també, no? Les empreses de retail o de moda i això, el tema logístic és molt important, doncs aquella època igual. I què va passar? Que és més complicat, perquè no podien enviar-se en WhatsApp, no? Exacte. Aleshores, què va passar? Que venien, és a dir, van enviar totes les peces aquí a Barcelona, sobretot en vaixell. Abans de l'Exposició Universal, no dius? Sí, perquè en inici l'Exposició Universal havia de ser el 87, el 1887. Però per temes polítics, que tampoc entrarem, i això, la qüestió, tema polítics o no tema polític, aquí algú ho va fer molt malament, diverses persones, perquè el problema va ser que l'imperi del Japó en aquell moment envia les capses, que no eren poques, eren 200
les tinc apuntades aquí, 297 capses. En tots els països, diguéssim, estaven enviant caixes per aquesta exposició, Sí. no només al Japó, no? Clar, altres països no sé si van ser avisats o no, però en el tema del Japó va ser molt conflictiu, perquè hi havia uns interessos també comercials d'anteriors, que era Filipines, i llavors a Filipines hi havia empresaris catalans, de la burgesia catalana i espanyola també, però per moltes coses, també la maçoneria està ficada per aquí, no van avisar amb el suficient temps. I llavors els japonesos van enviar aquestes capses. Vale, o sigui, aleshores diguéssim que per raons polítiques, no? L'exposició universal de Barcelona es va retrasar un any. Sí. I, clar, aquí hi havia països, almenys sabem que el Japó ja havia enviat, diguéssim, tots aquells productes de Kyoto Koisho Gaisha i d'altres a Barcelona, i quan els van avisar des de Barcelona... Perquè és va dir, oye, hi ha historiadors que creuen, jo no he trobat documents, no? Per això et dic que per temes polítics, però et donaré també altres opinions, altres interpretacions que diuen que es volia fer a Madrid i que va haver-hi pressions... Això em sona, Va haver-hi pressions, que sí? Això em sona. Per no fer-ho a Barcelona. Però com que la part que més investigat jo és la part aquesta dels interessos econòmics de Filipines i això, ja està, no? Perquè penso que les coses s'han de dir amb fonament de causa, val? Però diuen veus que va ser també perquè hi havia pressió. Però total, que aquí el Japó va enviar els paquets, el tema és això. No els van avisar, i ja els teníem aquí, no? I els teníem aquí. I què en fem d'això? I aleshores es devien avisar posteriorment i aquests paquets, quasi 300, van quedar a la duana. Què passa? Que quan... O sigui, el port de Barcelona, no? Es va quedar allà a la duana i d'esto aquí no passa. No? I la duana, i cada dia que passava, eren molts diners. Que qui pagava? Japó. Japó pagava diners per mantenir els seus productes al port de Barcelona. Correcte. O sigui, aquí Kyoto Gaisha estava perdent pasta a mogollón. Exacte. No només la Kyoto Gaisha, sinó altra gent, però sobretot Kyoto Gaisha, sí. Sí. I què passa? Que aleshores va ser tan bèstia el tema que va haver-hi que es va produir un conflicte polític molt gran, molt greu. Entre el Japó i Espanya. Perquè tenim cartes, que això sí que està documentat, de... li diuen legaciones, no sé, de centres, mini ambaixades, mini consolats d'allà, de Tòquio, de l'ambaixada d'Espanya allà, que deien això, que la cosa estava molt malament, que demanaven, sisplau, que almenys es reduïssin els impostos dels expositors que anirien allà al Parc de la Ciutadella, que volien el 50%. On s'anava a fer l'exposició universal. On s'anava a fer l'exposició universal, que volien fer una... I clar, es veu que des de l'alcaldia d'aquí no s'acaba de veure clar la cosa i això va produir molts maldecaps. Sobretot que de manera paral·lela i confidencial, o sigui, imagineu-vos que arriba aquesta carta a l'Ajuntament de Barcelona, però des de Tòquio, manera paral·lela, sí, de manera paral·lela i confidencial, que això és important, una altra persona que està a Filipines, li envia una carta a Víctor Balaguer. Que Víctor Balaguer qui era? Era un polític molt important de la Renaixença catalana, era maçó, era escriptor, feia moltes coses. Si algú de les Filipines l'envia una carta a Víctor Balaguer... I era ministre d'ultramar de Filipines. El que va enviar la carta des de les Filipines. I què li deia en aquesta carta a Víctor Balaguer? Vés amb molt en compte i ja pots estar solucionant aquest tema amb el Japó, perquè el Japó està molt potent. Estan emprenyats, estem contents, no? I ens interessa quedar bé amb ells, perquè si no la marca Espanya se'n va fora. I perquè volem fer negoci, I volem fer negoci. I llavors els interessos industrials d'allà s'acabaran. Que això també és molt interessant. Jo no sóc especialista d'aquesta època, però és molt interessant perquè
anys després, el 1898, ja adeu, les colònies Filipines i Cuba i tot. O sigui que això era un precedent, també era un símptoma. Estava per venir una mica, no? I Víctor Balaguer rep aquesta carta, no? Pel xato, soluciona aquest problema ja, que hem de quedar bé, i què va passar? I Víctor Balaguer diu... Tot això confidencial, Tot això confidencial. Tot això aquí... No. Extraoficial, confidencial, ja et pots posar les piles, Víctor Balaguer, perquè fes com tu vulguis, parla amb l'alcalde, amb qui sigui, perquè no tinguem problemes amb Japó. Ens interessa per temes comercials, també està ficat, sobretot ell, la idea que es tenia al cap era fer una nova via comercial de Yokohama, des de Yokohama, on Manila, estava... Barcelona. Manila, Barcelona, directament. Directament, perquè els ports... sempre havien passat cap a Marsella. Ja. I ara Barcelona volia hegemonia, volia que, escolta, no vagis tant a França, vine cap aquí. Perquè la idea d'aquella època també, que era molt bonica però no es va aconseguir, ja ho avanço, era fer d'Espanya un país modern, un país capdavanter, la marca Made in Spain, tot això, que no es va voler fer però no es va poder fer. I d'aquí això, no? És com el corredor mediterrani o tantes coses, costava. Sí, ja veig que les cagades són una mica les mateixes, no? I llavors, es va liar, i aquí ja és una interpretació meva, una hipòtesi, una hipòtesi vol dir que tinc una intuïció però no tinc la documentació que m'ho digui, que tinc raó. Però ho vaig dir a la tesi doctoral del García Llansó, ho vaig dir al Dai Nippon i ho dic ara, que és que el Víctor Balaguer devia enviar una carta amb urgència al García Llansó, que García Llansó qui era? Era germà maçònic del Víctor Balaguer, igual que havia estat el seu pare. El pare del García Llansó no era qualsevol, tenia un grau molt alt dintre de la maçoneria. En una frase, qui era García Llansó? Era historiador, crític d'art i un dels primers divulgadors de la cultura japonesa. D'acord, i llavors Víctor Balaguer va contactar amb ell, en aquell moment no era divulgador de cultura japonesa. En aquell moment el García Llansó era de maçoneria, una persona de confiança, de molta confiança, que treballava als ferrocarrils, a la secció de reclamacions, o sigui, encaixa molt bé, una persona molt culta i periodista. I com que ell es dedicava a moure bultos o reclamacions o el que sigui, li devia, això són hipòtesis, li devia dir, escolta, fes-me el favor de que ja m'ha costat tant, de que estic negociant amb tothom, amb Filipines, amb Japó i amb els Kiryokusho-kasha, que tu siguis el responsable de portar totes aquestes peces a la secció japonesa i que no els hi passi res, perquè és molt valuós i molt important. I si no, tindrem uns problemes molt grans. Però aleshores, perquè ho entengui la gent que ens està escoltant i jo mateix, Víctor Balaguer li va dir al García Llansó, escolta'm, treu-me tot això de les duanes, del port, i mou-m'ho a la secció... O sigui, això ja, quan ja més o menys s'havia negociat que seria menys del 50% d'impostos, que al final ja més o menys la cosa estava bastant bé. Van aconseguir negociar que el govern japonès, Kiryokusho-kasha, pagués menys impostos per la duana... Encara estava en judici i tal, però bueno, suposo que ell s'hi va ficar i va dir sí, ho farem, no? I després ho estaven tramitant i amb tot això li va dir, però sobretot ara, que és un moment molt delicat i que pot ser que no tinguem secció japonesa, que és el més important que tinguem nosaltres aquí, perquè el tema japonès està triomfant a tota Europa, no? Sí. Doncs tu, sisplau, dona'm la teva paraula, tot això són hipòtesis meves, que seràs el cuidador d'això, perquè aquestes capses venien molts calés, o sigui, feia uns anys, el 1887, la Kiryokusho-kasha quasi deixa de participar. No hi ha secció japonesa, perquè va haver-hi un
senyor molt important també, que era Ot Vinyals, que era maçó també, que casualitat, que tenia una botiga que es deia El Mikado, que estava allà a la baixada de Sant Miquel a Barcelona, i que... Te suena? I que llavors va voler comprar aquestes capses, no totes, les millors, vale? No era tonto tampoc, 160 i pico. Però llavors li van dir des de França, el cònsol de Lió, japonès, li va dir... Oblidat. Bueno, li va dir, sí, val això, i el Vinyals va dir, massa calés, no farem negocis. Vale. I aleshores, entre això, és que va ser tota la vegada. Sí, moltes coses, no? Perquè, o sigui, al final, perquè ens situem, perquè és complicat, no és senzill. O sigui, aquí tenim unes capses que estan al Port de Barcelona, que són de Kyuro Koisho Caixa, tenim un senyor que té botigues a Barcelona, almenys una o més d'una, al Mikado, que és l'Ot, que és un comerciant, i diu, com que sé que hi ha aquest marrón, m'hi foto i intento veure si puc rascar productes. Que, per cert, aquest Ot també coneixia García Llansó. Perquè era maçó. Perquè era maçó. I perquè tinc un document, o sigui, hi ha un document, jo no el tinc, està a un arxiu de Barcelona, a l'Arxiu Municipal de Barcelona, que posa el Ot i altres noms, entre ells García Llansó també, com agraint tots els esforços que gràcies a ell s'ha pogut fer la secció japonesa. Però bueno, a l'Ot... Ara arribarem a la secció japonesa, perquè ara mateix estem en què tenim uns paquets al port, d'acord? El govern japonès, el Kyuro Koisho Caixa, està pagant uns calés per tenir-los allà per culpa de no avisar. De no avisar per part d'Espanya, de no avisar, vale? I tenim un comerciant, que és l'Ot, que aprofita una mica, sabent tot aquest marrón, diu, a veure si me'n puc emportar uns quants paquets i els venc a les meves botigues, aquest va ser viu, que no ho va aconseguir. I per altra banda tenim el Víctor Balaguer, que rep un mail de l'època des de les Filipines, d'un general no sé què, confidencial, que no sap ni Déu, i li diu a García Llansó, que és el seu germà maçó, sisplau, mou-me aquests paquets i treu-me'ls d'aquí per quedar bé. Això és una hipòtesi meva, però me quadra. Però el tema és, sabem si García Llansó va treure aquests productes de Kyuro Koisho Caixa i els va moure a algun lloc? No ho sabem. D'acord. No ho sabem. L'únic que sabem és que ell va oferir casa seva. Ell va ser una d'aquestes persones, juntament amb Ot Vinyals, que va triar la comissió japonesa com per cuidar i estar per als integrants japonesos, sobretot el més jove, que és el Kichihiro Kome. I sabem això perquè en el Dai Nippon la dedicatòria que fa... Què és el Dai Nippon? Perquè la gent que ens escolta, Dai Nippon, que no escolten això i dius... Espera, clar, la gent ara mateix, jo crec que les persones que ens escolten ara mateix estan al Port de Barcelona, dins d'una capsa amb productes de Kyuro Koisho Caixa i pensant, vale, i jo on acabo? Anem per part. Jo soc ara mateix una ceràmica que està dins del port, dins d'una capsa. On acabo? Per què? La ceràmica, doncs, no t'haguessin agafat i quan... O sigui, t'haguessis esperat fins a l'abril del 1888, que va ser quan es va inaugurar, una mica abans... L'exposició universal a la Ciutadella, sí. I estaven construint el març i tot això, van venir de París, de França també. De fet, també de França van enviar alguns objectes japonesos, perquè allà hi havia una petita comunitat, i van acabar d'integrar-ho tot, allà. A una de les naus del pavelló industrial de... Llavors, finalment, entenc que d'alguna manera van sortir els productes del port d'una manera que no tenim prou documentació per saber com, però van sortir d'allà i van finalment poder-se exposar. Es van exposar i després d'allà sí que es van vendre, clar. Es van vendre i suposo que, no sé si es va vendre tot, però alguns devien acabar algunes botigues del senyor Ot, del nostre amic Ot. I d'altres també el García Llansó. Hi ha un plat així en forma de peix molt bonic, que era d'allà. Sí, és que hi ha molta història en tot això. I ara sí que anirem més a Dai Nippon i així, però en l'exposició universal del 88, on es va fer? Es va fer a Barcelona, al Parc de la Ciutadella,
I per l'ocasió es va construir uns pavellons, com imagineu-vos, en forma com de ventall. I la part japonesa va estar en un dels pavellons de l'edifici És espectacular. industrial, una passada, devia ser. Ara, el García Llansó, ell ja en les seves primeres crítiques, o bueno, com a periodista, ja es queixa d'això. No? De què es queixava exactament? Quan ell va, abans que s'inauguri l'exposició, ell diu les peces que hi ha i la quantitat de peces no és la mateixa que al nivell d'Europa. Per què? Perquè havia hagut aquest problema. Vols dir que perquè ho entengui, vols dir que esperaven més quantitat de productes aquí posats allà i més persones interessades en allò. Perquè la seva expectativa era que comparava amb altres capitals europees, no? Jo esperava això i això està una mica així punxant, no? Sí, diria que sí, però sí, ell es queixa de que és molt més petit. Ja, sí. Que no estem al nivell d'Europa, no? I que hi ha hagut molts problemes també. De fet, és que és molt significatiu per tota aquesta hipòtesi. Jo l'he muntat perquè, clar, no tinc la documentació, és una mica bastant frustrant, no? Però tinc aquesta corazonada, perquè m'he trobat coses i la manera que ell parla i com fa les coses, no? En el Dai Nippon, que és aquest llibre que sorgeix a partir arrel de l'exposició, que ara parlarem més profundament d'ell, però en l'inici del llibre diu, o sigui, seleccionat pel govern japonès com a jurat, el García Llansó. Aleshores, tampoc crec que els japonesos, tal com són, tu mismo que pasas por la calle eres jurado de... Saps? O sigui, clar. Li van donar una medalla, era un prestigi, era una cosa important. Sí, perquè el govern japonès va designar García Llansó com a part del jurat seu, perquè en les exposicions universals... Vols dir per escollir les peces que s'anaven a exposar? Bueno, per dir les millors peces. O sigui, quines de les que s'estan exposant? Imagina't que fas una exposició de dissenyadors, una passarel·la de moda. Aleshores hi ha dissenyadors, no? Doncs aquest és el millor, o aquest és el... Això em porta a la pregunta... Forma del jurat. Això em porta a la pregunta de... Clar, jo ara m'imagino, soc el govern japonès, no? La meva empresa manufacturera de Kyuriko Ishokaisha, perquè això està vinculat al govern, clarament. Sí. Està vinculat. L'empresa de Kyuriko Ishokaisha, diguéssim, designo algú perquè triï perquè jutgi les peces que jo estic exportant, no? Però clar, com saben que García Llansó... Clar, això és el que volia dir, a veure, que haig d'anar en compte... Això potser és una altra història, Sí, haig d'anar en compte com parlo, perquè clar, diu, és miembro del jurado calificador por el Imperio del Japón. ¿Eso qué significa? Vale. És que en les exposicions universals o a les exposicions de Belles Arts el que es feia eren els crítics d'art més reputats anaven allà i feien les crítiques, no? I per això ja va haver-hi tant rebombori, no? Quan estava pensant, Van Gogh no, quan Monet va exposar, que tothom deia això és el saló dels refusats o coses així, feien això, deien si era bo o era dolent. Però jo crec que aquí era més aviat potser com un nom, no? Formes part del jurat, però tampoc sabem, jurat qualificador, ¿vale? Sí, qualifico, no? Que això és japonès i tal, però és que ell tampoc sabia res del Japó. En aquell moment el García Llansó, per la documentació que tenim i per lo que ha deixat escrit ell, no sabia res del Japó. Va ser, que ara sí que començo a parlar d'això, arrel d'aquest moment que ell comença a instruir-se. O sigui, García Llansó mai va estar al Japó. Mai va anar al Japó. Però sabem aleshores, o sigui, tot això ho vinculo a Kyuriko Ishokaisha, no? Clar, quan tu designes a una persona que jutgi els productes que exportes, no? Perquè al final és com jo et dic, Diana, tu jutjaràs els meus productes, no? Perquè tu tens una certa influència d'alguna manera. Clar, o que jutgis o que per això penso... Per què ho fan? Però per què ho fa a Kyuriko Ishokaisha de dir tu, senyor García Llansó, tens dret a jutjar els productes... Potser és que per això abans he demanat això, que
que potser ben bé no era així, no? Era García Llançó, un senyor que ens ha ajudat, bueno, imagineu-vos que no ha ajudat. Que ens ha ajudat, potser aquesta és la clau, no? Que ens ha ajudat, o que imagineu-vos que no va ajudar en res i que no va fer res, perquè tot això és una hipòtesi meva. Yeah. Llavors, per què? Doncs tinc una altra hipòtesi, bueno, que quadra molt també, que és que el senyor García Llançó era un gran periodista, era crític d'art, de la il·lustració. I com a periodista, què fem? Els periodistes, doncs, entrem als llocs quan ningú més entra, no? Tenim aquest privilegi. Llavors, ell entra i diu, uau, això és una passada, i s'enamora del tema japonès i fa amistat amb el Kume, el més jove. Que per qui no ho sàpiga, el Kume... El Kume era un noi, vale, que en aquell moment devia tenir 20 i pico d'anys, sí. I que era un dels primers becats per ser pintor, vale? Pintor japonès. I van ser dels primers que van exportar la pintura occidental o impressionista al Japó. O sigui, vale, aleshores la importaven. La portaven al Japó des de... I ell va ser amic del García Llançó. I per què ho sabem? Home, perquè li dedica el llibre, el Dai Nippon. O sigui, per influències d'altres persones com el Kume, no? Exacte. Ell, diguéssim, indirectament va entenent el món japonès i llavors, clar, ara crec que vaig entenent una mica millor el per què aquesta persona és designada, perquè, diguéssim, és la que té un coneixement, tot i que no hagi viatjat al Japó... Sí, però pensa que això ho fa ell el 1905. El 1905. Llavors... Bueno, sí, clar, fa molt després, realment, Jo crec que és una persona culta, perquè era molt treballador i escrivia la il·lustració i llavors cobria això. Clar, i tenia, diguéssim, els criteris que podien ser acceptats perquè triessin com aquesta persona de dir aquests productes de Kyoko Ishokaisha són els millors. No? Exacte, o bueno, que escrius una crítica d'art, no? Que ell és molt bonic, tots els articles que escriu, no? Pues que les descripcions que fa de la casa japonesa, que hi ha un koinobori, aquestes carpes hi havien allà, que era com una sala del te, expressa molt bé, no? Doncs per què no el govern japonès li va dir, ostres, aquest senyor és un senyor que ens interessa, perquè fa uns articles guais, els fa màrqueting maco i vinga, va, dintre. Seràs tu, vinga. I a més, aquesta és una altra possibilitat que és la més fàcil. I la més difícil és la meva, que és que, bueno, perquè he trobat coses i això és quadrat per algun lloc, no? Però bueno, no tinc documentació. Entenc. Però ell ho posa ben clar, d'aquest llibre. Sí, sí. I dona les gràcies i tot, No, només dir que el llibre que es diu Dai Nippon, el Gran Japó, que és una recopilació d'alguns d'aquests articles que ell va publicar a la il·lustració, i després informacions noves de col·leccionistes d'art que estaven allà a Barcelona, que al Museu Japonès del Richard Lindau, que era el cònsol alemany al Japó durant molts anys, després ho va ser a Barcelona i va portar totes aquestes obres d'art originals japoneses. No còpies ni res del gust occidental, sinó eren crem de la crem. Llavors ell va poder veure i va escriure el llibre. O sigui, així per resumir, si haguéssim de definir el Kyoko Ishokaisha, voldria saber la teva opinió, no? Quin impacte creus que va tenir Kyoko Ishokaisha a nivell de disseny i quina influència va tenir en el món, tot i que fos molt temporal, no durés molt? La porta al comerç del Japó, a l'era moderna. A l'era moderna. Jo crec que és molt interessant això que estàs dient, perquè a partir d'aquí, tot i que Kyoko Ishokaisha desapareixés, crec que altres van prendre el relleu, com tu dius, no? Fa un moment, i van començar a produir, no? Sí, això està estudiat, Vull dir, hi ha articles d'això que saps que es fan moltes empreses, amb catalans japonesos, francesos amb japonesos, clar, ja no cal, perquè aquests contactes ja s'han fet, ja s'ha obert Japó, ja els japonesos s'han posat les piles, perquè són molt bons amb això, ja parlen francès,
i ja vesteixen com nosaltres, ja fan negocis, ja tenen... Ells ja saben. Va ser, diguéssim, Kyuriko Caixa com l'empresa pionera, no?, que va marcar el camí del comerç internacional japonès. Totalment. En època moderna. En època moderna, sí. Doncs molt interessant, Diana, això. M'ha agradat molt entendre una mica més sobre el concepte de Kyuriko Caixa, no?, i quin impacte va tenir també, no tant en un disseny funcional, sinó en aquest cas més un disseny que anava orientat al consum. Totalment. I a l'obertura del país, no?, com a situar-se en un país modern. Al final, per molt moderns que vulguem ser, no?, sempre, subconscientment o subconscientment, sempre mirant la història, no? Companyia de la oriental, no?, de les Índies, també va fer el mateix. Va ser la primera que comerciava, i abans amb els portuguesos, i nosaltres importàvem una altra cosa, que era el cristianisme, però també vam fer la part de màrqueting, ens van matar tots, però vale. Vull dir, al final es va repetint, no? Doncs moltíssimes gràcies, espero que tinguem l'oportunitat de, no sé, tornar-nos a reunir i parlar sobre una altra temàtica, perquè jo crec que el que és a Diseño Japón, crec que aquest tipus de coneixement és supervaluós, no?, i dona un punt de vista diferent del Japó, aquí des que estem com a occidentals, no?, que ens obre una mica un punt de vista més també econòmic, no?, i cultural, i la influència que va tenir. Així que moltíssimes gràcies pel teu temps. A tu, Adrià, que no sé, molta sort també amb el podcast, m'agrada molt la idea. Espero que ho petis, i si podem col·laborar, pues, segur que farem alguna cosa. Doncs moltes gràcies, Diana, pel teu temps. Gràcies. Fe de rates. Al minut 21 i 36 segons es parla del Passeig de Gràcia quan en realitat ens referim al carrer Boqueria. I al minut 25 i 30 segons es parla del segle XVI quan en realitat ens referíem al segle XVII. Disculpeu les molèsties.